La ruptura que Dembo va patir la setmana passada, lligament creuat anterior del genoll dret, el deixarà entre 6 i 8 mesos fora dels terrenys de joc. El club ja s'ha posat a treballar per omplir el buit que deixa el jugador gambià. La plantilla té més que coberta la posició d'extrem de Dembo. L'equip tècnic busca un pivot o un davanter a l'hora de reforçar l'equip. Bueno, la alternativa tal vez puede llegar a ser un pivote, que ahí también necesitamos un poquitito más de refuerzo y puede ser que sea algún delantero. La Unió Esportiva Olot està molt satisfeta del rendiment dels jugadors que ha tingut a prova aquesta pretemporada. El porter Mojas quedarà a l'equip com a alternativa de Ginard. Pel que fa a pujades, és probable que segueixi vinculat al club, però cedit a un altre equip per acumular minuts i guanyar experiència. Els jugadors juvenils que han acompanyat el primer equip a la pretemporada seguiran al club competint a la seva categoria.